tot perquè no agrada el que ha decidit i el que ha, el que ha decidit aquesta organització política fer en aquest ple d'investidura. Amb una finalitat política. Jo sol. Nosaltres sols. Nosaltres som la garantia. La resta adversaris. Un nosaltres, un jo contra un ells. I em sembla que això és un error polític estratosfèric. Això no és liderar. Això no és construir. I això no és tenir mentalitat d'estat. La mentalitat d'estat és una altra cosa, molt més rigorosa, molt més seriosa. A la gent no se l'utilitza. I a les entitats tampoc i els ciutadans i ciutadanes de bona voluntat no poden ser extras d'un engany. Jo crec que s'ha de dir prou a enganyar, prou a jugar amb sentiments, prou a fer dels entorns carregats de bona voluntat d'extres pels teus projectes personals, individuals o del teu estricte col·lectiu. I parlo i canvio de tema. Ahir, com deia, hi havia un operatiu preparat per fer les tres coses que els he dit. Per garantir l'ordre públic, per garantir la continuïtat del ple i per garantir el seu funcionament i per garantir la detenció que estava ordenada en la hipòtesi que el president eh, Puigdemont vingués. Els tres operatius estaven dimensionats i el que sí que no estaven era Uh, preparats o el que sí que no estaven era, no preveien, era un comportament tan impropi per part de qui ha estat la màxima autoritat d'aquest país.